entre poetes i parets de pedra, amb un peu a la tradició i l'altre a la modernitat, és on recau la sobirania del poble andorrà. Això és el nostre Consell General. Bona tarda. El Consell General aprovarà aquest vespre el projecte de llei per prorrogar els contractes de lloguer. Òscar Serrano. Bona tarda, Judit. Així és. De fet, portem mesos ja parlant d'aquesta important iniciativa parlamentària. Un text que ha generat consens entre tots els grups parlamentaris i que ha entrat com a projecte de llei. Què vol dir això? Doncs que neix del govern, és a dir, per presentar una llei hi ha dues vies. El projecte de llei, que és justament el que neix de l'executiu, i també la proposició de llei, que neix en part de la feina que es fa aquí, al Consell, dels grups parlamentaris. I és un pas que fa mesos, Maria Àngels, tu que estàs involucrada, que es treballa, i és que fer una llei no és fàcil. És cert, porta molta feina al darrere i no és gens fàcil. Entrem? Anem. A veure, anem a pams, i també perquè jo ho entenc bé. Normalment és el govern qui entra lleis, però també n'hi ha que no les fa ell. Són aquestes proposicions de llei. Què són? Com comença tot això? Primer de tot, hem de tenir algú que ho vulgui tirar endavant, com pot ser un grup parlamentari, 3 consellers generals, o bé 3 comuns, o fins i tot el 10% del cens de la població, que seria unes 3.000 persones. O sigui, per això no ho sabíem. M'estàs dient que fins i tot un grup de persones pot proposar una llei? Sí, si tenen el suport necessari, sí. I què haurien de fer? Quin és el primer pas? Haurien de fer arribar una proposta de llei aquí a la secretaria del Consell General. Aquesta part me la conec. Sabrina, què tal? Com estàs? I, escolta, arrel de tot això, aquesta proposta, aquest esborrany, té un nom oficial com a tal? Sí. Si surt d'aquí, és una proposició de llei. I si surt d'aquí, d'aquest cantó, del govern? És un projecte de llei. I per què hi ha una diferència en el nom? Per diferenciar d'on surt i el procés que ha de seguir. I un cop ja presentada aquest esborrany, aquesta proposta de llei, què passa? Primer, sindicatura revisa que tot estigui correcte. Després s'admet a tràmit i es publica al butlletí del Consell General, que és com el BOPA del Consell. A partir d'aquí s'obre un termini de 15 dies en el que els grups parlamentaris prenen en consideració aquest text i l'admeten o l'esmenen en la seva totalitat. Espera, que aquests es posen a parlar i no paren. Una esmena a la totalitat és quan un grup parlamentari vol canviar totalment la proposta perquè no la veu bé. Si passa, el que es fa és portar-la a debat i si l'esmena tira endavant, el projecte de llei queda en res. I posem en el cas que aquesta llei realment crea consens, agrada i tira endavant. Quin és el següent pas? S'obre de nou un termini de 15 dies en els que els grups parlamentaris fan modificacions en algun punt. I ens posem fins i tot en el cas que aquestes modificacions, aquestes esmenes que tu comentes, realment tiren endavant. Què passa? Durant 3 mesos es fa un treball en comissió legislativa, és a dir, que els grups parlamentaris treballen en grup i debaten i consensuen les modificacions del text final. De fet, aquí tenim una comissió legislativa que estan treballant i la Maria Martí-Sella és una de les conselleres que treballa en aquesta comissió. Si vols, anem-la a veure, està a la biblioteca. Doncs som-hi, baixem. Mira, aquí tenim la Maria. Ella t'ho pot explicar. Maria, què tal? Bones. Bé, ja us deixo. Doncs ens veiem. Encantada. Moltes gràcies. Adéu, Maria. Merci. Maria, ara parlàvem amb la Maria Àngels del treball en comissió, d'aquests grups de treball. I què passa quan, per exemple, es presenta una esmena? Què hi ha més enllà? Doncs es treballa en comissió. Llavors, la persona o el grup parlamentari que ha presentat l'esmena l'ha de defensar.
Llavors aquí és on s'obren els debats, es fan els debats i s'intenta trobar els consensos per aprovar el màxim d'esmenes. Per tant, per exemple, un grup parlamentari presenta una esmena, un altre grup parlamentari una esmena al mateix articulat, doncs ja es troben d'acord i estan d'acord amb arribar a una entesa, doncs se'n diu una transacció. Llavors es retiren les esmenes i es passa a votar la transacció, és a dir, l'acord que s'ha trobat entre els dos grups parlamentaris d'aquesta esmena. I entenc que a partir d'aquí s'obre un nou període ja per debatre de cara al Consell General. Exacte. Un cop s'han acabat els treballs en comissió, s'emet l'informe de la comissió, que és l'informe final on hi ha la llei que es votarà al ple. És a dir, on s'han acceptat les transaccions i les esmenes, on s'han refusat algunes. Per tant, es publica el butlletí del Consell General i s'obre un termini perquè els grups parlamentaris puguin presentar reserves d'esmena o vots particulars. Què és això de la reserva d'esmena? La reserva d'esmena és una esmena que ha presentat un grup parlamentari en el marc de la comissió i ha estat rebutjada aquesta esmena. I, per tant, aquest grup parlamentari desitja de fer un debat aïllat i només d'aquesta esmena que ha presentat, independentment de la llei. Llavors, per tant, es debatrà primer aquesta esmena que ells han presentat, es votarà i després es passa a debatre la llei, el text final de la llei, que ha resultat dels treballs en comissió. Entenc que l'objectiu d'aquesta reserva d'esmena al final és fer públic aquest debat, aquest punt en concret. Exacte, es tracta de fer públic i d'un debat aïllat d'aquest posicionament sobre aquest articulat que el grup parlamentari ha presentat. Exacte. Entenc que generalment, un cop ja ha passat les reserves d'esmenes i amb el text final, quan arribem a aquest punt, això ja es vota a favor. Exacte, solen votar el text. La reserva d'esmena normalment es sol votar el mateix sentit del vot que s'ha votat en el marc de la comissió. I quan parlem, per exemple, de votar, de majories, quines majories es necessiten per votar una llei? Si et sembla, pugem a l'hemicicle i t'ho explico? Vinga, som-hi. Perfecte. Doncs mira, Òscar, al ser una llei ordinària requerirà el vot de la majoria simple dels consellers generals. Això vol dir que si en comptes dels 28 que hi ha en fossin 26, la majoria en serien 14. Totalment. Són dels presents. Les lleis ordinàries és la majoria dels consellers sentats i presents al dia de la votació de la llei. Més estricte seria, per exemple, les lleis qualificades, que de tant en tant també voteu. Exacte, una llei qualificada versa en matèria de drets fonamentals. Per tant, es requereix d'aquesta majoria qualificada. Què vol dir? Que requereix la majoria absoluta de tots els consellers generals, estiguin presents a la cambra o no. Per tant, en siguin 26 o 28 els consellers que n'hi hagi, en necessitaríem 15. Totalment, exacte. I fins i tot més estricte, hi ha unes lleis que són més estrictes, que necessiten encara més consens i que tenen a veure, per exemple, amb el referèndum. Exacte, totalment. En aquest cas, la Constitució estableix una doble majoria, que vol dir es requereix la majoria absoluta dels consellers elegits en circumscripció territorial i la majoria absoluta dels consellers elegits en circumscripció nacional. Per tant, si s'escullen 14 i 14, les majories serien 8 i 8, i per tant... 16. Efectivament. I en aquest cas, té la seva lògica que sigui més difícil perquè, clar, són lleis que afecten no només al Consell, sinó també a comuns, és a dir, són lleis especialment importants. Exacte, la Constitució a les tasses són 3, la llei del referèndum i la llei de competències i transferències, i per tant es requereix del vot favorable dels consellers elegits territorialment. Siguin unes o siguin altres, un cop tinguem ja el consens aquí en el Consell, ja està? La llei ja entra en vigor? No. Nosaltres, la nostra llei no entra en vigor l'endemà, sinó que l'enviem als nostres copríncep, al copríncep episcopal i al copríncep francès, perquè la sancionin i la promulguin, i llavors després s'envia el BOPA. I llevat disposició contrària o alguna disposició diferent, entra en BOPA l'endemà de la seva publicació. A la vista del resultat, declaro aprovat el projecte de llei i no havent-hi més punts a l'ordre del dia, s'aixeca la sessió.